Moltes gràcies. Ui, ostres, quina veu que tinc. Em fa molta il·lusió ser el vostre padrí. Encara no entenc què faig aquí, però ja que... Però la primera cosa que sé que faig és que quan em van dir si volia padrinar educadors socials i treballadors socials, vaig pensar, qui deu ser aquest tipus de gent? No? Qui és la gent que tria això? I vaig pensar, són gent que es fica en problemes. Vull dir, vosaltres sou gent que us fiqueu en problemes. Jo crec que la definició de la vostra opció, de la vostra vocació, és ficar-se en problemes. En una societat en què tendim a no ficar-nos i diuen no t'hi fiquis, vosaltres, no sé per què, us agraden els problemes. I no només us hi fiqueu, sinó que us hi fiqueu per solucionar-los, que s'ha de ser agosarat, no? s'ha de ser inconscient, no? Per pretendre no només ficar-te en problemes, sinó voler-los arreglar. I a més, no ficar-t'hi al lateral, com fem els periodistes, això, sinó al mig. És a dir, vosaltres veu de mediadors, eh? És a dir, que heu decidit vosaltres, i les vostres famílies ho celebren, i jo també ho celebro, ser el vostre padrí, heu decidit ficar-vos en problemes, ficar-vos al mig i intentar arreglar-los. No? I això per mi és un motiu per ser aquí. No? També us he de dir que no us faltarà feina. Diguem. És a dir, que el món està fatal. És a dir, que sou inconscients per voler arreglar el món, però és veritat que sou espavilats perquè heu triat una feina de futur. És a dir, el món està molt malament. No només el món està molt malament, com veiem, per desgràcia, amb els refugiats, amb què creixi la pobresa infantil, amb què creixi la desigualtat, sinó que tots els mons estan malament. Estem en un moment de desequilibri absolut. I jo crec que vosaltres, que heu triat aquesta opció, que és arreglar el món des de cada cas, cas a cas, no? Barri a barri, doncs heu de saber que el món no funciona no només perquè des de dalt no funciona des d'enlloc. Jo mateix, fins fa un any que em van diagnosticar una malaltia que m'ha obligat a posar una mica de seny, la meva vida sana consistia en que jo els dilluns, dimecres i divendres, en lloc de dinar, anava a un gimnàs, agafava un taxi al diari, em gastava 8 euros per anar al gimnàs, a caminar una hora amb una cinta que no portava enlloc. Això era la meva vida sana, diguem-ne. I després em dutxava, tornava a agafar un altre taxi i tornava i pensava, mira, avui he fet vida sana, m'he gastat 16 euros en taxis, he pagat el gimnàs i he caminat amb una cinta que no duia enlloc. Mirant uns videoclips estranyíssims que de RAC 105, d'unes noies que van dir que eren de Disney Channel, però no ho semblaven, que es diuen Miley Cyrus i això, que tot el dia tenen la llengua fora, que era una cosa molt inquietant allò per caminar, diguem, no? I jo recordo un dia al gimnàs que li vaig dir al meu entrenador personal, perquè jo tenia entrenador personal per caminar per sobre una cinta que no duia enlloc, eh? I... Clar, li vaig dir, avui m'he mirat al mirall, que els homes es miren al mirall del gimnàs, i he vist a la meva dreta un tio molt gras, molt, molt gras. I a la meva esquerra un tio molt musculat, no? Dic, on és la gent normal? Dic, no vull ser com aquest ni com aquell. Dic, i em va dir, home, al gimnàs no. Diu, estan fent una cervesa amb els amics o estan caminant per la muntanya, no? És a dir, que la gent... Estem en una societat del desequilibri individual. Sortia la setmana passada, creixen els fàrmacs per problemes emocionals. La gent està desequilibrada. Jo tinc 50 anys, els meus amics, tots els meus amics estan fatal. No és culpa que siguin amics meus, eh? Ja ho estarien igualment. Vull dir que... La majoria pinten mandales, a les nits pinten mandales. Clar, la gent que pinta mandales a la nit està malament, a més veu, no? Vull dir que està malament a la feina l'han fragmentat, fan moltes reunions, no saben què fan a la feina, fan excels, reunions, mails i tot, i arriben a casa i no saben què fer i han de pintar mandales. Excepte els que corren maratons, que són uns altres, diguem, no? És a dir, tinc uns altres homes, sobretot, de 50 anys, que als 49 anys no han fet res i als 50 volen córrer maratons. Jo només corro quan els veig perquè has de córrer, perquè si no et volen convèncer que corris maratons tu també amb ells, no? I pobres els hi dura un any o dos perquè es lesionen, clar, perquè no estan preparats. I a més corren maratons, no aquí, no, van a Berlín, a Nova York, és a dir, jo estic fatal, jo agafo un taxi per anar a caminar perquè ets agafen avions per anar a córrer, que has d'estar pitjor, diguem, és a dir, són gent que està molt malament, diguem, no? I això... Us poso un exemple més. Vaig anar un dia a Viladrau, us ho juro, a Viladrau. Vaig demanar aigua i em van donar aigua de Segòvia. Tu vas a Segòvia, demanes aigua i et donen aigua de Viladrau. És a dir, el món està fatal. És a dir, hem creat un món en què cada matí un pobre senyor s'aixeca a Viladrau i agafa un tràiler i se'n va cap a Segòvia a portar aigua. I es creu a mig camí un de Segòvia que porta aigua cap a Viladrau. I estem contaminant el planeta, fent autopistes, fent carreteres, el món no té sentit, aquest món no s'aguanta. I per tant és un món en el qual en els propers anys un dels problemes que tindrem no és només els grans problemes, sinó que
creixen les addiccions, creix el malestar, creixen les malalties psicosocials, creixen malalties derivades d'això de que la gent no està bé a la feina, no? I per tant, heu fet una bona opció, perquè vosaltres heu decidit doncs que com que el que creix també són les expulsions, gent expulsada, gent desnonada, gent amb addiccions, gent amb problemes, doncs vosaltres heu decidit treballar per arreglar el món cas a cas, arreglar el món tenint cura, acompanyant a les persones vulnerables, no? I això, per això m'honora que m'hagueu triat o m'hagueu deixat ser el vostre padrí, no? Perquè jo crec que aquest món que us descrivia és un món que necessita gent que s'arremangui per arreglar-lo, i sou vosaltres. Per tant, teniu molta feina. No només teniu possibilitats de trobar feina, sinó que se us gira molta feina, no? I us volia donar alguns consells, perquè els padrins fem això, diguem, aconsellem, diguem, som senyors grans que donem consells a la gent jove, diguem, no? I perquè ens arregleu el món que nosaltres hem espatllat, no? I us volia donar com probablement tres idees molt bàsiques, intentaré ser molt breu. La primera és que jo crec que com que la feina que voleu fer és la més important del món, com que ens juguem al futur, com que vosaltres heu decidit que voleu arreglar el món des de baix, cas a cas, us demano que tingueu un esperit amateur. És a dir, que tot i que sou professionals de l'educació social, del treball social, que tingueu un esperit amateur. L'amateur és una persona que s'estima el que fa. I l'amateur és una persona voluntària, que té voluntat. L'amateur és una persona que no plega fins que ha acabat. A Catalunya el millor que tenim amb molta diferència és aquest teixit social, això que n'hi diem els voluntaris, que són els pringats, no? Aquesta pobra gent que estan a les ampes, en diem voluntaris per dir-ne alguna cosa, però no són voluntaris, són pobra gent que va a la reunió el dia que toca canviar la junta i han d'elegir 7 càrrecs, hi ha 6 persones a la reunió i surten vicepresidents, saps? Però vull dir que no és que hagin volgut, no? És a dir, però aquesta gent que s'arremanga, que sap que allà on hi ha una persona que vol fer que veu un problema i el vol arreglar, és possible, diguem, no? La matèria és una persona que sap que es pot arreglar el món, perquè ho ha aconseguit, no? Que tingueu un esperit artesà. Això ho diu molt bé el Richard Sennett, no? Jo soc fill d'un artesà, d'un fuster, i diu una cosa sensacional, diu, les persones que tenim cura de les persones, els professionals, mestres, infermeres, metges, educadors socials, treballadors socials, la gent que té cura de les persones, hem de ser artesans. Un artesà, diu el Richard Sennett, és una persona que fa les coses ben fetes pel gust de fer-les ben fetes. Un artesà no acaba la feina fins que està ben feta. Un fuster artesà és una persona que no comptava les hores, sinó que deixava la cadira ben feta. Un artesà, si s'espatlla una cosa, l'arregla a l'hora que sigui, diguem, no? Per tant, jo crec que en aquests moments una de les amenaces que hi ha al món i una de les coses que patireu més vosaltres, que pateix més el tercer sector, és la fragmentació. En aquests moments el món no només no té sentit, sinó que l'hem fragmentat. Jo parlo amb gent que es treballa al tercer sector, que per ajudar a infants amb risc de pobresa necessiten parlar amb 7 departaments, perquè la beca de menjador depèn d'ensenyament, la vacuna depèn de salut, això depèn de benestar, és a dir, hi ha molta gent, vosaltres us hi trobareu, com que us fiqueu al mig dels problemes, com no està fragmentat. I per tant, qui és l'artesà? És una persona que no plega fins que no ha acabat. I l'artesà fa una altra cosa, que és que té una visió global. Jo crec que, i us vull demanar, i això és un desafiament, que sigueu emprenedors, que sigueu gent que empeny, i que no demaneu gaire permís. Si demaneu permís, no us en sortireu. És a dir, el món actual està molt encallat i si demaneu permís no us el deixen arreglar el món. Per tant, jo crec que vosaltres com a persones que acompanyeu persones com a mediadors us haureu de saltar algunes coses. És a dir, perquè en aquests moments la societat està tan fragmentada que si demanes permís estàs 2 anys per intentar arreglar una cosa, no? I per tant, us demano que desafieu aquestes normes, no? Vosaltres teniu clara una cosa, per això heu triat aquests estudis, no? I aquesta vocació, que és que vosaltres sou la solució, és a dir, l'educació és la solució. Es parla molt dels problemes de l'educació, però l'educació és la solució. També és la solució la prevenció, i és un món en què no fem prevenció, fem emergències, diguem, no? Vosaltres us tocarà fer emergències, però també haureu de treballar per fer prevenció, no? I per anar acabant, us vull convidar a una cosa que a mi em preocupa especialment de la gent que voleu arreglar el món, de les persones que teniu cura de les persones, de la gent que acompanyeu a les persones vulnerables, que és que us dona una cosa que sembla contradictòria. Jo crec que per arreglar el món es necessita més mala llet i més esperança. Crec que en aquests moments noto en la societat, quan parlem dels refugiats, quan parlem de molts problemes, gent resignada, incloent gent en el tercer sector, gent que porta molt temps treballant, noto una resignació, que la resignació vol dir
ostres, no ens en sortirem. Això dels refugiats no ho arreglarem. Europa ja ha fracassat, no és a dir, tirar la tovallola. Jo crec que per arreglar el món es necessita més esperança i més mala llet. Hi ha gent que ho veu contradictori, jo ho trobo supercompatible. Més mala llet vol dir aixecar-te al matí més enfadats. Crec que hem d'estar més enfadats amb com estan en el món. Més enfadats amb els culpables, més assenyalar més els culpables. Diguem-ne. I alhora més esperançats, confiats que ho arreglarem. Jo crec que si s'aconsegueix tenir aquesta dosi d'enfadar-te, pots aconseguir també la dosi d'esperança. No? I per això no només reivindico aquesta mala llet, sinó que reivindico una cosa que per mi és perfectament compatible, que és el sentit de l'humor. Crec que heu de trobar la manera de trobar una distància irònica de la vida, diguem-ne, de ser capaços d'entendre que vosaltres conviureu amb tragèdies, vosaltres us heu ficat en problemes, heu decidit treballar amb gent que té problemes, per tant, us convido a que tingueu sentit de l'humor, que tingueu sentit de l'humor, que és l'invent més bonic de l'ésser humà. Nosaltres hem inventat una cosa meravellosa, que és la capacitat d'enriure'ns del pitjor que ens pugui passar, diguem-ne, i el sentit de l'humor serveix per curar-ho pràcticament tot. I aleshores, encara que us sembli ara... us pot semblar contradictori, us demano que hi penseu i que entengueu que si teniu més mala llet, assenyaleu més els culpables, esteu, us aixequeu més enfadats, teniu més esperança en què es pot arreglar, ho comprovareu, com a mediadors, com a gent que es fica en problemes, comprovareu que es pot arreglar. I teniu sentit de l'humor, trobareu la capacitat per agafar aquesta distància, diguem-ne. Jo ara, després d'un any lluitant contra un càncer, començo a ser capaç d'enriure-me'n, no del càncer, sinó del que passa quan tens càncer. Per exemple, les coses que et diu la gent. Jo porto un any en què he vist que s'ha modificat el meu entorn, no? I des que puc començar-me'n a riure, estic una mica millor. Jo, per exemple, m'he trobat en situacions tan absurdes com quan una malaltia greu, que la gent fuig de tu o se t'acosta amb cara de funeral. A mi se m'acosta la gent dient, com està? Com estan els nens? Quants en tens? Quant té el petit? Volem dir, aquest nen que quedarà orfe, que quina té, no? És a dir, que notes això, no? I jo, això, que és terrible, quan ets capaç d'enriure-te'n, dius... Bueno, és la vida és una tragèdia, però la podem convertir en una tragicomèdia, si nosaltres hi afegim la comèdia, no? Em va trucar un amic i em va dir, quin metge et porta? I vaig dir, un home em va dir, fantàstic, estàs a les millors mans. Portava la meva germana, que s'ha mort ara del teu càncer, i... I molt bé, dic gràcies, gràcies. Vaig trobar un veí a l'escala que em va dir... Caram, no estàs gaire demacrat, em va dir un veí. I a mi em molesta, però ara, si us ho explico i rieu, penso no n'hi ha per tant. És a dir, la vida té un component còmic. I em vaig trobar un tio en un restaurant que em va venir a abraçar, em va interrompre el dinar per abraçar-me i em va dir no hi ha dret. Dic, què passa? Diu, amb la de fills de puta que hi ha al món que no es moren. I jo dic, i què? I... Dic, digues, continua. Dic, que t'has ficat en un jardí. Endavant. No, que tu hagis de passar per això. Dic, ah, val, dic, pensava... Dic, perquè dic, jo estic viu. Tu, si continues així, no? Perquè et mataré jo, personalment. Però... jo crec que el sentit de l'humor, que la ironia, que la capacitat d'enriure'ns de les coses més greus ens ha d'acompanyar. I crec que vosaltres us trobareu, quan us heu ficat en un merder gran, us heu decidit ficar-vos en problemes, us trobareu rodejats de gent amb problemes. I heu de fer dues coses molt difícils, que és de fer compatibles, que és assumir que la vostra feina és la més important del món, vosaltres heu d'arreglar el món, cas a cas, persona a persona, necessiteu paciència, perseverança, constància, esperança, mala llet, tot això, i alhora us necessitem a vosaltres bé, que no heu de pintar gaires mandales, si voleu pintar, que heu de fer, que no heu de córrer maratons, no? I per això us recomano molt que trobeu aquesta distància irònica, aquesta capacitat de dir que la ironia és una cosa... que no és el sarcasme, eh? no és enriure-se'n dels altres. Eh? La ironia és una manera d'estar junts, d'enriure'ns-en junts de les coses que ens preocupen, de les coses que ens afecten. Eh? La ironia és una manera d'acompanyar també, d'acompanyar-nos. No? I per tant m'agradaria molt convidar-vos a això. Una penúltima cosa, dir-vos que per arreglar el món, sisplau, utilitzeu verbs i no substantius. Un dels problemes que té el món actual, en general, un dels col·lapses que té el món actual és que es parla de substantius. Jo no puc més. És a dir, necessiteu conjugueu verbs. Us he dit, heu d'acompanyar, heu de tenir cura, heu de mediar.
Quan us facin moltes reunions i us posin molts substantius, marxeu. Si entreu en fase d'anar fent reunions amb substantius llargs, no reclareu res. Dimitiu. I el diari ho veia, jo rebia notes de premsa que deien pla d'estudi de la possible implementació d'una modificació del cromatisme, de l'enllumenat de la ciutat, que vol dir pintarem les faroles. Doncs si pintes faroles, pintes faroles. I vosaltres us convido a que aneu a ajudar a persones vulnerables, a mediar per un cas. No us deixeu atrapar per pla de planificació d'una possible millora en la intervenció preventiva de la sostenibilitat. Prou, perquè si no no arreglarem res. Vull dir que això, amb substantius llargs, és el món que us deixem. Per tant, jo us convido com a padrí i us demano i us suplico que conjugueu verbs i que fugiu dels substantius llargs, de les reunions i de les comissions. El món s'arregla amb les mans, artesanalment, des de l'acció i des del verb. No? I l'última cosa és que el relat que us feu és molt important. És a dir, que per tant vigileu amb el que us digueu i digueu-vos coses boniques. Vosaltres heu decidit fer la feina més important del món, que és la d'arreglar-lo. Heu decidit ser persones que es fiquen problemes per arreglar-los. Heu decidit tenir cura de les persones. Digueu-vos coses boniques. Jo ara aniré a casa i em demanaran d'on vinc i tinc dues opcions. Sempre hi ha dos relats. Jo puc dir, no ho sé. Em van enredar aquests de la Pere Terrés, vaig anar allà a l'Illa Diagonal i vaig pensar que era una boda, vaig veure totes les noies allà... superarreglades, era molt fosc, feia molta calor, em van dir que només podia parlar 10 minuts, em vaig parlar 15, tots de la taula estaven histèrics ja, perquè no callava, i si jo explico això, em deprimeixo, penso, perquè t'has deixat enredar. I en canvi jo explicaré, ostres, saps que la quarta promoció d'educadors socials i de treballadors socials m'han deixat a mi ser el padrí, i saps que he anat allà, i els educadors socials, escolta, ha canviat molt això, són bàsicament noies, i algun noi, estupendíssimes, guapíssimes, que ballaven aquí en Messenger de forma meravellosa, amb una il·lusió tremenda. Saps que m'han deixat parlar 10 minuts, n'he parlat 15 i ningú s'ha queixat, i que m'han escoltat, i que 3 els he convençut? Que el 3% a Catalunya és la comissió il·legal per les obres, o el màxim de gent que pots convèncer en un acte com aquest, no? És a dir, si convenço el 3%, ja està. Puc anar a casa, sóc el puto amo, us he convençut de 3, ja està. No? Vull dir, doncs vosaltres igual, vosaltres demà us podeu despertar i dir, ostres, i ara què? Ara m'he graduat i què? I què trobaré, de què trobaré feina? I el món és un desastre i no sé què tot? O podeu dir, doncs, ho he aconseguit, he estudiat el que he volgut, me n'he sortit, hem fet un acte fantàstic, gràcies als meus pares, gràcies a la meva família, gràcies a la gent que m'ha acompanyat, i a més he triat la feina més important del món, que no està ben valorada per la societat, però que ho és. I per tant faré que sigui ben valorada i a més em ficaré en problemes i els solucionaré, perquè aquesta és la vostra missió. No? Per tant, sisplau, digueu-vos coses boniques perquè el que us digueu us ho creureu. Moltes gràcies.